aquestes coses. I ja... Estem aquí al taller de pintura Josep Janés amb la Neus, amb la Conxita i amb l'Argi, que ens presentaran el conte del vampir del castell de Bellvís. Sí. I ens explicareu aquesta història, Sí. la història d'aquest conte. Exacte. A I veure. com que el van fer amb nens, i aquí tenim la Clara, i tu ens escoltaràs. Si tu veus que no l'entens, ens ho dius, perquè ja som unes àvies que potser aquí fem un bunyol, però un bunyol de veritat. Som-hi. Bueno, però ara qui explica aquest conte? Qui el llegeix? No ho sé. Perquè si la dius, tu el saps? No. Si us sembla bé, ens expliqueu primer quina és la història d'aquest conte. D'on va sorgir la idea de fer un conte sobre el castell de Bellvís? Exacte. Va sortir la idea per una plaqueta que em vas donar tu amb una xapeta d'aquelles que posava lluitem pel castell o no sé què. Defensem el castell de Bellvís. Bueno, llavors ja us va inspirar. De les Naninant, i els hi vaig proposar, dic, escolteu-me, que això va en sèrio, aquest castell és de veritat, i jo us ho explico, i a més tenim un xicot que encara us ho explicarà millor perquè farà un conte per vosaltres, perquè pugueu il·lustrar-lo, que és el que vam fer. I aquí comencem la història. Una història, surt un vampir, que tothom li té molta por. Saps què passa? Que aquest vampir es va posar per aquí enmig i no sé si estava vacunat o no, potser és que no estava vacunat i es va tornar un vampir, a saber, perquè avui dia les coses van per aquí. I l'autor del conte, Neus, és en Dani Torralba, que és un veí del barri de la Torrassa. Un poeta. Un poeta. Sí, un pintor, perquè dibuixa molt bé, i ens explica aquestes històries. Es remunten al segle XVIII, que estava molt convuls tot, saps? I cap al XIX diu que les coses van arreglar una mica més. I ell va anar i van a viure en aquest castell. Està molt fosc, Fixa't, no és pas el que veiem ara. Aquí ja la feina és veure el castell. I com que això li agrada molt als vampirs, ficar-se a les fosques i estar així molt, saps? Així. Ho veus, oi, Clara? Ja parlo fluixet perquè no el desperti. Però bueno, aquí. Ai. Aquí, espera que no llegeixo res. I apareix una princesa amb corona i tot. Espera, els hi té molta mania clar, com que és un vampir s'ha d'alimentar de sang. Però esclar, la sang blava jo per mi que no li va agradar gens, perquè diu que de tant en tant, que era un bon vampir, no s'alimentava de sang, però que de tant en tant s'encruspia alguna, però era de la classe cap amunt, real cap amunt, saps? I mira, ja veus quina cara li ha quedat, aquesta segurament ha tractat ja amb el vampir i no ho és massa clar. I ha deixat el trono y todo, Era un vampiro el trono que él dice que aunque la gente crea que los vampiros son malos, él no era un asesino. No. Él, lógicamente se nutría de sangre, pero siempre iba a gente muy acomodada, estaba muy acomodada y que, bueno, que además entonces la vida no era tan larga como ahora, sino que como mucho se vivían 30 años, 85, o 40, 50, sí, como molt. Y tal, y entonces, pues lógicamente, como todos los vampiros, pues dormía de día y por la noche salía por ahí a alimentarse. A caçar. Y claro... Fixa't, mira el vampir, fixa't, sangre. Fixa't. Y aquí vivió, creo que unos 200 años o así, ¿no? Vivió este vampiro aquí en el castell. Sí. Es va fer familiar en el poble i tot, la gent ja... És un vampir que va viure al castell de Bellvís. Sí. Carai. I tant. Menys mal que la Conxita no se'l va trobar com a veïna del castell. Ja havia marxat quan jo vaig viure. Ja havia marxat, ja. Feia temps que s'havia anat. Però amb tu no s'hauria ficat, pel que estan explicant,
Doncs, Bueno, aquí llavors, veus, ja tenim un nen que el vampir el va posar a pintar d'aquesta manera. El vermell de la sang, però semblava, perquè només es cruspia els de la sangre azul. I aquí en tenim un altre. Els vampirs hem existit i existirem sempre. I que no som tan dolents ni sanguinaris com la gent es pensa, perquè fixa't tu, aquest era un bon vampir. I si ne feia alguna de malifeta, la feia a consciència. I dic, bé, la gent bona no la tocava, saps? Els que treballem, els que anem cada dia al col·le, els que fem els deures, tot això, el vampir estava enamorat d'aquesta gent. Molt bé, podem estar tranquil·les, Y luego veremos que se enamoró de una chiquita también. Sí, Va a enamorarse, a la Plana de Imagina Vic. que- la Plana de Vic. La Plana de Vic es va enamorar d'aquell que mira, devien ser els capellans que el van portar cap allà, perquè a Vic no vegis tu lo de capellans que hi ha i encara la cosa continua. El que passa que allà va conèixer aquesta pastoreta, es va enamorar i s'ho van passar molt bé, molt. I a la Plana de Vic ja t'ho poden contar, perquè jo no en sé més, només et posa això, saps? Aquí només et posa això. A veure, on t'ho posa això? Ai, que és molt divertit, lo de la Plana de Vic. Sí, eso mira, es... Ai. Ara arribarà. Mira, veus? Són maques els dibuixos. Sí, sí. Són molt macos els dibuixos, Molt. Molt ben fet, molt bé. Això molt ben La fet finalitat està. d'aquestes línies és la de fer constar que vaig viure en el castell de Bellvís, encara que aquest no sé si servirà, no sé què, no sé quantos, és que no veig res. No sé si Realment per servirà. alguna cosa. Per alguna cosa. Oh. A veure, mira, fixa't tu, ell ho va explicant, perquè en el moment que està en el castell li van passant coses. Parla de que tenia un ajudant, en Sí. Robert Oh, Cabré, sí, un home llop, Sí. aficionat a la poesia trobadoresca Un home del llop, segle eh? XII. Carai. Afeccionat a la poesia trobadoresca Sí, del Carai. del segle XII, XVII. No, Ai, del segle Quan vam fer el castell. 13. Sí, mare, si és que més doble, clar, com pot ser trobadoresca al segle XVII? És que dic les coses Els així com dibuixos, sonen. continuem dient que són fantàstics Sí, i són d'aquests nens i nenes de l'associació Sí, Narinan. Narinan, que venien aquí Sí, un que cop estan per a la setmana. menys u, però són de repàs escolar, d'integració amb tot, amb l'escola, amb el barri. I ja en vam parlar en aquella entrevista. Són nens vinguts de fora, que els hi costa molt aquest pas, no? I sobretot aprendre també l'idioma i tot això els ajuden a aquesta associació, que es diu Narinan. I I bé, llavors els hi deixen també, a part de l'estona que fan d'escola, els hi deixen una estoneta per fer dibuix. i aquí pujaven aquí a fer dibuix amb No, vosaltres, aquí no, a Neus. baix. Vosaltres Els hi van baixàveu. comprar cavallets, Molt bé. paper, llapis, de tot tenen. Aquestes noies han abocat, jo què sé, l'entusiasme i tot, i a més amb talent, I aquesta associació, una tarda a la setmana o 2 tardes a la setmana venien aquí al barri de la Torrassa? I després em sembla que hi ha 2 cops, perquè es van ampliant, però va venir la pandèmia... I es va tallar tot. Sí. I ara reobriran, tornaran a obrir aquí al barri? Han reobert. Pels Molt bé. nanos, clar. Vale. Clar, què Costa vols de reeixir. fer? La cosa està còmoda. Molt bé. Bueno, ja aniran Sí. incorporant-se. Però no? vau fer una feina Jo crec que fantàstica, sí, amb jo crec que amb sí, aquestes perquè és una il·lustracions, meravella. Sí, això, clar, i amb aquestes que eren els dibuixos dels nanos ho vaig anar col·locant per posar poc text perquè els nanos ho poguessin llegir amb tranquil·litat. Sí, que són les Sí, coses sí. I aquesta història fantàstica del vampir, com continua? Aquí. Perquè Bueno, ens de tens... fet, es va tallant, es va tallant. A veure, havia llogat aquell castell amb intenció d'escriure unes memòries que m'havien encarregat. Que bo, que bo. Escriure no deixa de ser una activitat realment
molt interessant, que serveix, entre altres coses, per obtenir els propis pensaments. Exacte, per ordenar els propis Xulo. pensaments. Clar Fixa't que sí. aquí, és que És preciós. a mi, jo m'enamoro de tot això. I a mi m'ha servit realment de molt, ja que quan una masovera I aquí tenim la molt masovera. bonica de la Plana de Vic em va convertir en vampir en una nit fantàstica, això és molt del Dani, d'amor, em va anar creixent una estranya melangia des de les meves entranyes. Pam! La immortalitat d'entrada pot resultar molt atractiva, però a la pràctica pot resultar tot un infern. Però bé, aquesta ja seria una altra narració. El que sí que us diré és que durant el període que vaig estar en aquest petit castell vaig viure una experiència molt gratificant en tots els aspectes. A veure. Mira, surt el ruc i tot. Això és boníssim. És boníssim, aquest nano també és mexicà, no sé, es veu molt la diferència d'uns i altres. La gent d'aquell poble, aquí a la Torrassa, Era molt discreta. Encara que sé que la meva presència els inquietava d'alguna manera. I tant, i tant, i tant. Era un vampir. Era un vampir. M'arribaven a les orelles que es creia que jo era un famós assassí que venia escapant de no sé quin rei o alguna cosa semblant. Això generava un estrany prestigi al voltant de la meva persona. Al pensar que en aquell temps la vida de les persones valia tan poc, ben poc, i l'esperança de vida era d'uns 35 anys, no obstant, hi podia haver gent que arribés fins als 60, 70 i fins i tot als 80, encara que eren comptades amb els dits d'una mà. Com qualsevol vampir, acostumava a fer la vida de nit i dormia de dia. La llum del sol no m'anava massa bé. No. Sempre recordaré aquelles nits que vaig passar en aquell fantàstic castell de Bellvís. Les duré en el meu cor mortal de vampir. Fixa't. Ja, ara us he de deixar perquè hi ha roba estesa. Passava unes nits allà, es veu, anant i tornava i aquí Octubre de 2019. Sí. Fantàstic. Fixa't, és que fa molta gràcia. Aquesta carrossa, jo no sé, és boníssima, Tu has vist aquesta? És boníssima. I el cavall. Está haciendo un esfuerzo ahí el caballo tirando. I l'aristòcrata, vamos, és que és per morir-se ja. I aquest aquí, jo no sé si deu portar el micròfon, ja no anirien, però bueno, algú deu portar aquí per dir, que... El conte és fantàstic i la iniciativa que vau tenir el 2019 no només va ser fer aquest conte, il·lustrar aquest conte del Dani Torralba, sinó que vosaltres aquí al taller vau agafar el motiu del castell de Bellvís com motiu que vau pintar unes quantes pintores i pintors d'aquí, no? Per exemple, tu, Argi... El primer de posar-s'hi, i quan em va enviar el vídeo del nano pintant el castell em vaig quedar... Perquè el teu net també ha pintat el castell de Bellvís i tu també l'has pintat. No sé si tens aquí algunes il·lustracions. Sí, tens aquí en el book també, en aquest... No, el álbum no lo tengo. Tengo solamente lo que porque yo no he hecho álbum. ¿Vale? Yo tengo las... Ja afegirem les fotos de les obres del teu net i les teves. Vale. No sé si tenies aquí en aquesta carpeta. No, aquí no, aquí que me decías en el móvil. Molt bé. Lo que yo tengo te lo envié, excepto algún dibujo que hizo Martí, diferente a los que yo la envié, ¿vale? Y que mi hijo ha cogido y está haciendo en un disco duro que tiene, está escaneando todas las fotos que tenemos de todos los años, ordenándolas por años, y las está almacenando aquí en el Q-File, ¿no?
pero el Q-File hoy a mí no me funciona y le acabo de mandar un mensaje diciéndole que no me funciona y me dice, a mí tampoco en estos momentos, cuando llegue a casa